Doncs vinga, seguim aquí a Sant Joan Despí, Sant Pancràcio, i ho fem ara amb un directiu, però jugador, deixa'm dir-li jugador, com és el Lluís Villarejo. Lluís, què tal? Molt bé. Dic jugador perquè estàs als veterans encara, és a dir, que tu vas jugar aquí i dius, no, jo encara vull seguir jugant, i aquest equip de veterans, que això és molt important, que seguiu encara vinculats, no? Correcte, sí, jo vaig arribar aquí fa 20 anys com a jugador a l'amateur i em vaig començar a engrescar, sobretot perquè és un club molt familiar, amb gent molt maca, amb uns valors, i això et va fent crear un vincle entre tots els membres del club i fa que vulguis aportar. Al principi vaig començar com a jugador i després, bueno, et vas engrescar, vas veient que hi ha coses per fer i vas aportant el teu granet de sorra. Clar, em sembla molt interessant, perquè sempre parlem en el programa, no?, quan visitem els clubs, de tota l'escala formativa, no?, des dels més petits, el primer equip. Clar, però aquí teniu veterans masculins i femenins, perquè també tenim les mares que han fet el seu equip, no? No sé si ho fet a vegades un partit de... Podria estar bé, eh? Jo us el plantejo aquí, un partit dels dos veterans que teniu, no? Però està bé, demostra això que dius, aquest vincle que segueix, que vol dir que el club és més que un club, i deixa'm apropiar-me del que diuen uns altres, no? Sí, correcte. La veritat és que des de promeses fins a veterans, nosaltres el jugador més veteran és del 69. Llavors, imagina't, no? Pots passar mitja vida en aquest club. I això és una cosa molt bonica, no?, perquè... I ho fas jugant, volia dir, però també com a directiu, que ets vocal, també, i per tant és allò, va, m'arremango també el que faci falta, no?, que és un dels esperits que també té aquest club. Correcte, sí, sí. Aquí tothom mira de portar el seu granet de sorra. Hi ha moltes coses a fer, és una estructura no professionalitzada, tenim poqueta professionalització, anem fent passos, i llavors necessitem d'hores de voluntaris de tothom, de jugadors de l'amateur, de membres de la junta, de veterans, tothom aporta. Va, deixes votant, perquè aneu fent passos, i un dels passos que heu fet ara ja remato, és un software que heu no, integrat també per professionalitzar una miqueta més el club. Explica'ns una miqueta com va aquest software. Correcte, doncs mira, quan va sortir el tema de l'escola, veiem que hi hauria un volum molt gran de jugadors per manegar, d'equips, etc., i necessitàvem alguna solució. Estem algunes persones que som enginyers informàtics a la Junta, llavors ens ve per vocació, no?, i vam començar a fer una mica de benchmarking de quin tipus de software hi havia que ens pogués donar les funcionalitats que necessitaven, no?, per poder fer efectiva la gestió del dia a dia, no?, les altes, les baixes, el seguiment, les lesions, tot això. Llavors vam fer a l'estiu una miqueta de benchmarking de quins softwares hi havia i vam trobar que hi havia 3 o 4 opcions molt bones, que estaven molt esteses, que tenien molt de recorregut i que ens podien donar servei, i vam optar per una d'aquestes, i la veritat és que estem molt contents i portem tot el dia a dia del club, el portem. Introdueixen dades als monitors, als entrenadors, tenim des d'una lesió petita fins al tractament que s'ha fet, fins quan va entrenar al club, quina és la seva progressió, quins aspectes ha de millorar un jugador, per exemple, fins als temes administratius. Clar, fins i tot on heu arribat, una de les coses que deies, no? Portes 20 anys al club, per tant tu has vist molts canvis, no? Has vist canviar fins i tot de terra a gespa, perquè quan tu vas arribar aquí no hi havia aquesta gespa magnífica, no? Per tant, hi ha hagut tots aquests canvis que també es veu tota aquesta evolució, i també es valora més perquè s'ha patit, perquè també hi ha hagut moments bons i dolents. Correcte, aquest és un punt molt important, perquè quan van mal dades és quan valores, no?, els temps que van bé, no?, i te'n recordes. La veritat és que sí, que en 20 anys dona temps a moltíssims canvis i t'ajuda a valorar tot això. I de fet, una de les nostres funcions és això, és transmetre també aquests valors, no?, aquesta sort que tenen els nanos ara de poder gaudir d'aquestes instal·lacions municipals en bones condicions, amb bons professionals, amb professionals que vetllen pels valors dels nanos, que es formen com a ciutadans a través de l'esport. I aquí nosaltres mirem de vehicular moltes iniciatives al voltant d'això. Creus que, aquesta ja es denota, potser està en el millor moment, no sé si de la seva història, però potser de la història que tu coneixes del club? De la història recent, sí. Jo vaig viure els temps que el club va estar a punt de desaparèixer i que llavors el José Luis, l'actual president, i 3 o 4 persones més, el Pierre, el Germán Baena, etc., van agafar les regnes, no?, i es van arremangar i van posar esforç i demés per no deixar morir el club, no?, que tenia tanta història, més de 50 anys ara mateix. I la veritat és que sí, que és un tema important i que s'ha de saber transmetre a les generacions futures. Afortunadament ho van fer, i nosaltres que el podem gaudir, nosaltres i tots aquests nens que hi ha aquí, i encara gent com tu, no?, que hi segueix jugant i col·laborant. Gràcies, Lluís, de veritat. A vosaltres. I nosaltres seguim amb més coses a la frontal.